Jo em dic Elena Escuda i treballo a la cooperativa de Pratdip. Les oliveres estan als peus de les muntanyes de la Serra de Llaveria, li donen un gust i un fer especial. Fem un oli excel·lent, un oli molt exquisit, que bueno, jo personalment l'utilitzo diàriament a la cuina. Al pensar en l'oli de Pratdip, doncs em venen records de quan érem petits, anar a l'ermita de Santa Marina, vaig a les taules i fer un pícnic amb els pares, amb els germans. Passejar també en voltant del castell, una berenada amb els amics. Us animo a vindre a Pratdip, és un poble molt acollidor, que us agradarà, us enganxarà, i us esperem a la Gran Botiga i veniu a tastar l'oli, que us encantarà.